Hola. Hola, gent. Estem provant el minimicro perquè no estem segurs de si funcionarà. Jo crec que se sentirà l'àudio com superpetao. Aestètic? Per què tinc això al cap? Ens estem anant cap a Canet i estem molt emocionades, perquè l'any passat ens vam trobar allà, però aquest any anem juntes. Hola, premsa. Hola, premsa. No tenim ni entrades, hem d'anar. Tipo, hi ha un mail. Hi ha un mail que diu, teniu entrades de premsa. Ojalà arribem i la tia digui, què mail? Sí, broma, ojalà. Tot. Anem amb pantalons llargs, perquè som gilipolles, però després l'Albert ha dit, ho agrairem. Pues Sí. vale. Jo l'any passat vaig passar molt de fàstic amb les cames a I jo l'aire. anava amb pantalons llargs i crec que ho vaig acabar agraint, però ara no, ara estic pensant, puta, quin de gàlins. Puta Espanya. Jo volia comprar una bandera d'Espanya. No. Una tia a vegades ha de sacrificar, anar amb hipster i top, per anar guapa i preparada per a comer boques. Jo vull que algú me doni un petonet avui així. Tia, és supercòmode, no? Aquest any. Jo l'any passat vaig venir aquí i hi havia un pila de gent borratxa. Bueno, Ja. perquè són les 5 de la Ja, tarda. és molt aviat. Chicos, ya estamos. Estamos full equipades. És super- És super estètic, super mira. divertida de És gay. super gay. En plan, els enginyers fan alguna cosa i això m'ho creu. En plan, m'ho demostra. Ja got! Ja hem comprat canètums, estem super emocionades. M'he gastat tots els meus diners en Canetum. Ja tenim... Estic enamorat de la camisa. És guapíssim, mira, mira! Fa calor, A veure... Ojalà estar desnuda per estar així. Oh, queda aestètic. Léfame la cara, quiero ser tú con la cara. Mamá, estimo. No sé com és. A la jugula! Tots dos com una lluna d'aigua, no vull veure'n. Vull mirar-te. No vull tenir-te tu, una lluna allà. Vinga a buscar. I a trobar-me a l'aire. A l'únic espot en el que estem, el puto refresques. Hem estat més rato aquí Del concert. del concert perquè no en sabem una puta. Refreshing time. Ens anem cap a 30. Mireu amb qui estic. Has de posar cara de cagar-te tot el rato, és que... Ah! Yo qué coño sé, un día estamos bien, al otro no lo sé. El perro y el gato no se llevan bien. Me pregunta si la quiero, yo qué coño sé. El perro y el gato no se llevan bien. ¡Anda mi vida! Toda que tu saps a mi, no estan los bandidos, cosa del destí. Compré un feito, te repates y la historia no te fe. Dale. Pero que te tire llavo. Hey! Estat més bona que els canalons a l'àvia. A la pista d'aquest partit perfecte. Una bonica, si apareix al meu llit, és pura dinamita. I bueno, petita, una festa en amunt i ella no necessita. Dos amb tomàquet i una de negrita. Arriba amb quatre de gent la invita. Tanta merda s'ha acabat, Ja no sóc el segon plat, estava pensant que m'he colat a la VIP i l'Albert s'ha quedat fora. Estem proceso entrar. Salut! Estem sopant. Acabo de dir, crec que no faré vídeo perquè està sent super avorrit. Sense gluten. Guarra, guarra!
de samurai. Tu, no hi ha dues fins iguals. No hi ha dubtes ni temor, no hi ha principis ni finals. I amb tu me'n vado. Seguirem la bala fins a Rússia i més enllà, creuant el mar. Et despertaré a Tòquio amb un petó vora del nas. I aquesta nit perseguirem la bala fins a Rússia i més enllà, creuant el mar. Et despertaré Tòquio amb un petó vora del nas. Que sempre he defensat els productes de la terra, ara ben abonat, una sòlida que em tapa. Es que no existeix no. Estàs liant, xaval. Jo hauria d'anar tirant, vull dir, espera, collons, estic molt cansat, no. No, estic molt cansat, portes 4 hores aquí. 4 no, 12. Ojo, Vols dir que sí? ojo, m'encanta. Ojo, boníssima, Sí? Ara. Un dels millors regals que ens han pogut oferir aquesta nit. Cireres, tio. Mira que negres són.